Com anem? Avui us parlo de com hem de començar a cuidar la nostra tomaquera cherry ara que comença doncs, a créixer ja de manera bastant ràpida. Com veieu, el primer que hem de fer és entutorar-la, perquè per si no ho sabíeu, aquesta planta realment no creixeria cap amunt si visqués a la natura, sinó que seria d'aquestes que s'arrosseguen. Així que si volem que creixi de manera vertical, preparem els tutors, com veieu aquest l'he fet jo mateix, i la lliguem per baix. Jo n'he posat dos, una a cada banda, un de baixet i un de més o menys alt. Però ja al fons podeu veure que tinc canyes de les llargues, les de bambú, per quan comencin a créixer. Què més hem de tenir en compte? Això. Aviam. Aquí. Veieu això que surt? Aquí. Just aquí, entre la branca principal i una fulla, sempre hi sortirà això, que mal dit se li diu xupon. Per què? Perquè el que fa és xuclar la sàvia que ve de baix. Llavors, en una tomaquera cherry, realment no ens interessa treure'ls, perquè això només els trauríem si volguéssim que els tomàquets es fessin grans. Però com que parlem de tomàquets cherry, doncs no cal. El que jo faig és treure els tres primers, els de baix, perquè a baix sempre voldrem que estigui una mica ventilat per evitar fongs i problemes semblants. Què més hem de saber? Ara que ve la calor, hem de fer que estigui ben protegideta. Com? Amb encoixinat. Aquí veieu, podeu posar palla, podeu posar fulles seques, fins i tot cartró. Fulles tendres jo no en posaria, perquè començarien a descomposar-se i fan uns processos químics que millor no posar-los a prop d'una planta, com és una tomaquera. En aquest cas, no sé si ho veieu, això no és palla, són les tavelles, crec que es diuen, diguéssim les fundes de les llavors del bròcoli que vaig collir. Amb aquest encoixinat el que aconseguim és que la humitat de quan reguem es mantingui molt millor. I així doncs no hem de gastar tanta aigua, o com a mínim quan arribem de la feina a casa doncs la tomaquera no està tota trista, caiguda, dient «Ai, ajuda'm, dona'm aigua», sinó que està així. I si veiem que posem el dit a sota i això comença a estar sec, que ara de moment no ho està, doncs vol dir que hem de regar. Sí? Així que reguem-la quan veiem que ens demana aigua perquè està trista, o quan posem el dit a sota i veiem que allò està sec. Però vaja, ara a l'estiu, cada 2 dies, si ho tenim amb encoixinat així bé i amb una mica de protecció perquè no estigui a ple sol tot el dia, jo crec que ja tirarem. Voleu veure les meves? 1, 2, si veieu ja comencen a treure flors, aquí, i 3. Aquesta en principi serà la més gran, perquè està la jardinera, amb cebes, amb associació. Això, que seran algunes flors que m'aniran bé, tot i que no sé què són, i aquest enciam que l'hem deixat a llavor. Començarà a créixer i a fer floretes. I el vostre? Com va el vostre Cherry Challenge? Apa doncs, fins la propera!